Hola, què tal? Com esteu? Què tal? Estem amb el doctor Miguel Ángel Zapata, que és el cap de servei d'oftalmologia d'aquí de Vall d'Hebron, del nostre hospital. I avui, Miguel Ángel, si em permets, parlarem de la DMAE. Explica'ns tu una miqueta què és exactament la DMAE. Bé, doncs gràcies per convidar-me. I la DMAE és a dia d'avui la primera causa de ceguesa al nostre entorn. A Europa i als països industrialitzats, entre cometes, és la primera causa de pèrdua de visió. És una malaltia degenerativa de la retina. Si comencem per què és la retina està al fons de l'ull, és la capa que integra la llum i l'envia al cervell. Doncs aquesta part central de la retina se'n diu màcula, i aquesta màcula, amb els anys i l'envelliment, es degenera i es perd visió. Quan parlem d'aquesta malaltia, què és exactament el que li passa a l'ull? És això, no? Doncs justament és això, és que en el centre de la retina, que és el que anomenem la màcula, hi ha una zona que és la zona més important per la visió fina, per poder llegir, per poder veure la cara de la gent, per poder mirar el mòbil. Doncs aquesta part es fa malbé i degenera. Pot degenerar de diverses maneres i tenim diversos tipus de degeneració macular, però en definitiva és un envelliment de la retina central. I per què? Sabem el per què és la primera causa de pèrdua de visió? No se sap, però el principal factor de risc és l'edat. L'edat és el principal factor de risc. Hi ha un component genètic també que pot ser important, hi ha un component d'exposició solar i després el factor extern, com si diguéssim, més important, és el tabac. O sigui, el tabac és la primera causa externa que pot condicionar aquesta degeneració. També hi ha alguna evidència a nivell nutricional o...? En principi, dietes riques en àcids grassos omega-3 disminueixen la seva aparició, amb la qual països on es menja molt peix blau i tot, doncs realment tenen menys incidència d'aquesta patologia. Sí. I la DMAE vol dir quedar-se sec? Vol dir no veure? No. Això a la gent li espanta molt. La DMAE mai no arriba, pot arribar a condicionar molt la visió, però normalment mai no deixa l'ull negre del tot. El que passa que sí pot fer que perdem la visió central, que és aquesta capacitat de veure la cara de la gent, de poder llegir, de mirar el detall, però els pacients, inclús amb DMAEs molt avançades, es poden desenvolupar amb més o menys problemes amb el seu medi natural. I quins diferents tipus de degeneració macular associada a l'edat? En què ens diferencien? Trobem, com si diguéssim, dos estadius, que són la fase precoç i la fase intermitja, i després dos fases finals. La fase final, la DMAE, quan aquesta degeneració porta a la mort cel·lular, a l'atròfia o a l'apoptosis, parlem de DMAE atròfica o DMAE seca, i quan aquesta degeneració porta a que surtin vassets anòmals que tenen tendència a fuitar i que tenen tendència a deixar sang, parlem de DMAE humida o exudativa. Parlem una mica de símptomes, detecció precoç, per la gent que no li interessi tot aquest tema o pugui avançar-se. Quins són aquests primers senyals d'alerta que solen notar els pacients? Això és molt important perquè a més ho podem fer a casa. O sigui, és tan fàcil com sempre per separat, perquè si no el cervell pot condicionar la visió d'un i de l'altre. Ens tapem un ull o ens tapem l'altre. Tapem un ull i mirem alguna cosa que sigui recte. Molt recomanable mirar, per exemple, el marge de la porta o mirar les rajoles del quart de bany o de la cuina. Estructures que sapiguem que són rectes. Aleshores, sí, el primer que podem veure amb aquesta malaltia és que es veuen les coses distorsionades. Això se'n diu metamorfòpsia. Si tapem un ull i veiem que el marc de la porta fa com ones, podem sospitar que alguna cosa està passant. Sempre fem un i després fem l'altre. Si ja tenim i ja hem visitat el metge, nosaltres recomanem una cosa que es diu la rejilla de Amsler, que és com una quadrícula que posem normalment allà a la nevera per recordar-nos i fent-ho el mateix. Hem de tapar un ull i tapar l'altre, sempre per separat. La qual el primer símptoma és sempre la metamorfòpsia, visió distorsionada, i després la visió de taques centrals fixes.
són els que diem escotomes, una taca negra o grisa central i fixa, movent, sempre estan al mateix puesto. Això ens ha de fer sospitar que podem tenir una lesió macular. Aquestes taques, més o menys de tamany, com podrien ser? Com podria jo arribar, per exemple, no? Imagina't que tinc 25 anys, 30, 40, o sóc més jove, no de tan avançada edat, i dic, hosti, potser tinc alguna taqueta, com ho puc notar? De quin tamany, més o Hem menys? de diferenciar molt bé les taques que es mouen de les que no es mouen. Pràcticament tots tenim, sobretot si mirem així a contrallum, a l'estiu, a la platja es veu molt. Típiques estrelles, també, Això, de parets, que veiem o alguna algun puntet, coseta, no? Algun puntets, puntet, tal. no? Això és del vitri. Això en realitat té molt poca importància normalment, a no ser que apareguin moltes i de forma molt sobtada. Val? El que ens interessa per la degeneració macular és una taca negra o grisa i normalment és fàcilment, identificable, no és petita. I no es mou, està sempre en el ben mig de la visió. I aquesta degeneració, amb revisions oculars regulars, es poden diagnosticar abans? Sí, i tant. O sigui, el diagnòstic precoç és molt, molt important en aquesta malaltia. De fet, encara estem arribant tard, inclús a dia d'avui arribem tard al primer ull, perquè moltes vegades quan arriba el pacient ja amb símptomes és una mica tard, perquè això no ens n'adonem, l'altre ull compensa i quan volem, quan ja tenim més símptomes de la malaltia, realment és una mica tard. Aleshores, molt important, a partir dels 50 anys, fer-se revisions oftalmològiques rutinàries que incloguin un fons d'ull per valorar aquesta malaltia, perquè sí, es pot diagnosticar precoçment. És a dir, que una persona, no?, que potser té una taqueta a un ull, però l'altre ull compensa, no s'adona, va passant el temps, i llavors què és el que sol passar? Li surt a l'altre o es fa més gran i llavors ho veu? Clar, moltes vegades un bon dia es tapen un per casualitat de la vida i diuen ostres, si no veig per l'ull esquerre, i és quan venen. I ja dic, moltes vegades al primer ull continuem arribant tard. Aleshores, molt important mirar-se, autoavaluar-se i fer-se revisions oftalmològiques de tant en tant. Que interessant. Hi ha persones amb més risc de desenvolupar la DMAE? En realitat, són la gent per sobre de 50-55 anys, però com més grans som, més risc tenim. O sigui, la prevalència puja conforme anem pujant en edat. Fumadors i antecedents familiars, també. I gent amb ulls clars també té més possibilitat, normalment. Si et sembla, parlem una mica també de tractament i del seguiment, no?, d'aquesta malaltia. Avui dia es pot tractar? Avui en dia podem tractar la degeneració macular humida o exudativa. Val? Una de les dues, no? Que és una de les dues formes. Val? De fet, és la forma més agressiva i la que ens fa perdre visió més ràpid. Val? La forma atròfica va lentament, va progressivament i fa perdre visió a la llarga, però és veritat que no és tan agressiva al curt o mig plaç. Val? Aquesta forma atròfica de moment no té tractament. Aquí a l'hospital estem fent assajos clínics per aquesta malaltia i és possible que d'aquí uns anys ja tinguem tractament, però a dia d'avui tenim tractament per la forma exudativa. I el tractament és amb injeccions intravítrees. Com funcionen les injeccions? Les injeccions el que fan és aturar la malaltia. No la curen, sinó que la alenteixen o la deixen com quiescent, com si diguéssim. O sigui, podríem dir que posem la tirita, no?, a la ferida, però la ferida segueix estant. Algo semblant, sí. Dorm o atura la malaltia, però mai no la cura del tot. Aleshores, sí que és veritat que moltes vegades necessita tractaments reiteratius i crònics durant molt temps. Antigament havíem de fer tractaments pràcticament cada mes. Amb els nous fàrmacs que tenim, doncs al principi el pacient sí que es tracta bastant sovint, un cop al mes o cada 2 mesos, però després ja anem distanciant les injeccions cada 3-4 mesos. I això ho vam veure també des de l'hospital quan vam a les noves consultes, no?, del Això mateix. Pere Virgili. Allà a les noves consultes del Pere Virgili hem muntat la unitat d'intravítrees, que per cert, puc dir en exclusiva, encara no tenim la confirmació oficial, però sí extraoficial que hem estat certificats com unitat d'intravítrees per la Societat Espanyola de Retina Vitri, Felicitats. que és algo molt interessant d'aconseguir, realment és un premi a l'excel·lència. I hem muntat aquesta unitat d'intravítrees justament perquè quan vingui el pacient doncs es pugui mirar el mateix dia i tractar en el mateix moment. Que això és ideal.
Ideal perquè pensem que estem tractant gent molt, molt gran, que el fet de venir a l'hospital implica desplaçaments, implica que han de cridar moltes vegades, venen el senyor, la senyora i algun dels fills, perquè, clar, aleshores, té una càrrega molt, molt important. Aleshores, el tractament de la degeneració exudativa ho fem a la nostra unitat de teràpia intravítrea, s'ha d'anar vinguent, però tenim un equip molt especialitzat allà, tant de metges com d'infermeria, com d'auxiliars, que fa que l'experiència no sigui tan traumàtica i que les injeccions, que a priori sempre espanten una mica, no sigui tan traumàtica. No fa mal, eh? No fa mal, No fa mal, això pot espantar. No fa mal, el que passa que agradable tampoc no és, clar. Però, ja dic, a l'SPA no estàs, però tenim una unitat que per sort té unes cristal·leres fantàstiques, té una vista que et fa estar una mica més agradable i tenim un equip, ja dic, d'auxiliars i infermeries que són espectaculars a la unitat. I per què és important fer aquest tractament de manera continuada? Perquè un cop aturada la malaltia, perquè no torni una altra vegada a començar. Més tard o més d'hora s'atura la malaltia, però sí que és veritat que potser poden estar anys, poden estar 2, 3, 4 anys que necessita injeccions repetides. I realment, si diagnostiquem a temps, agafem el pacient a temps i tractem ben tractat el pacient, doncs realment podem conservar moltíssima visió. O sigui, els estudis diuen que per sobre del 90%, si està ben diagnosticat a temps i ben tractat, poden conservar el 90% de pacients conserven bona visió. I com els hi recomanaries, inclús parlant ja a nivell familiar, no? Els fills, els nets, inclús de la gent més gran que potser no saben encara que tenen DMAE perquè no s'ho noten o no s'han fet les proves que hem comentat a casa i tal, què els hi podem dir, aquests familiars? Com podem nosaltres com a net, jo, que seria, o tu com a fill, quines proves li podem fer a casa, les mateixes que has dit, com parlem amb la persona possiblement afectada o no? Com ho podem veure? Jo crec que és molt important que, sobretot, pacients per sobre de 50 anys i amb factors de risc, o fumadors, es vagin a fer controls oftalmològics periòdics i que la gent gran a casa s'avaluï el que hem parlat, aquesta metamorfòpsia, amb un ull i l'altre amb algú recte per veure si veuen distorsionat. Això seria, com si diguéssim, el més important. ABC. Sí. Lo bàsic, no? I després també és molt important, això és una iniciativa que tindrem els propers mesos a l'hospital, intentar formar o fer entendre als acompanyants i als familiars com veuen aquests pacients, perquè són pacients que potser tenen molt poqueta visió central, però sí que poden veure tot el contorn. I és difícil, moltes vegades els propis familiars no saben ben bé a què s'enfrenten. O sigui, són pacients que potser no poden llegir un paper, inclús amb lletra gran, però potser són capaços de veure una agulla que està al terra allà a la cantonada. Per això no ho entens, no? Clar, per això no entenen com veuen. Això tindrem, en els propers mesos tindrem una iniciativa aquí a l'hospital en col·laboració amb uns laboratoris perquè ens ajudin a que els familiars aprenguin com estan veient aquests pacients la realitat. Ho seguirem de prop. Esperem-ho, sí. I quins consells pràctics tenim per a aquesta persona diagnosticada de degeneració macular? Jo crec que la gent diagnosticada de degeneració macular, sobretot l'exudativa, el que ha de fer és, per una part, cuidar-se, intentar deixar de fumar, intentar cuidar la vista a mesura possible, cuidar l'alimentació, no deixar el tractament. De vegades, tanta injecció, tanta visita repetida, els pacients al final es cansen i ho deixen. És molt important l'adherència al tractament, que siguin conscients que no és agradable punxar, però si no punxem encara pot ser pitjor, o sigui que venir a les revisions i poca cosa més. O sigui, intentar facilitar-se una mica l'entorn i posar-s'ho fàcil, doncs això. Hi ha centres, normalment són òptiques especialitzades en baixa visió, que ens ajuden amb alguna ajuda visual per poder llegir alguna cosa, són lupes i lents una mica especialitzades, no? Doncs posar-se una mica al seu entorn per fer-se la vida més fàcil. I de les altres
part que has comentat d'assaig clínics i encara no tenim un tractament com a tal, com ho veus de cara al futur? Quina esperança hi ha? Doncs jo crec que el futur és força esperançador en aquest sentit. La DMAE atròfica, aquí a l'hospital hem fet un parell d'assajos i tenim en marxa un altre que està donant, sembla que estan donant uns bons resultats. Això quan tinguem ja totes les dades doncs ens diran. I de la forma exudativa també estem fent a la unitat doncs, molts assajos clínics. Tenim, de fet, un que comencem ara molt aviat de teràpia gènica, que és molt interessant de fer un tractament, una teràpia gènica amb adenovirus per sota de la retina perquè les pròpies cèl·lules de la retina secretin aquestes substàncies que estem punxant normalment. Realment és un tractament molt interessant i jo crec que hi ha molta esperança a la recerca en el futur proper. Si ho aconseguissin, no? Aquestes cèl·lules injectar-ho, seria com anar a fer injeccions? Sí, a més els estudis, aquest és un fase 3, els estudis a fase 2 han donat molt bon resultat. Hi ha una disminució dràstica de les injeccions d'aquests pacients, perquè és el propi cos que està creant aquesta proteïna, com si diguéssim. És espectacular, o sigui, jo espero que d'aquí 5 anys estem parlant d'una altra cosa. D'aquí 5 anys? Sí. Quin missatge si t'agradaria enviar per transmetre a aquestes persones que potser acaben de rebre aquest diagnòstic de mira, que tens DMAE, es tracta així, potser els hi poden sentar, hosti, malament o... Bueno, a mi m'agradaria, primer, que la població conegui la malaltia, perquè realment no és tan coneguda. O sigui, aquesta degeneració macular associada a l'edat, ja dic, repeteixo, és la primera causa de pèrdua de visió al nostre entorn. És molt important que la coneguem. I una mica d'esperança, que es posi en mans del seu especialista i realment ben tractada doncs es pot minimitzar molt la pèrdua de visió. Molt bé, Miguel Ángel, tens alguna cosa a afegir, alguna cosa a comentar? Res, agrair-vos el temps dedicat a això. Molt bé, doncs recordeu que ens podeu seguir a totes les nostres xarxes socials, buscant-nos per Vall d'Hebron Campus, així que sempre anirem fent més continguts com aquests, que esperem que us ajudin molt i ens esperem en el següent. Una abraçada, Miguel Ángel. Gràcies, adeu. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.